que els podeu tastar, que estan allà, bueno, estarà sempre els antics. Els jardins de Cala Torre de Vandellòs es van omplir de gent dissabte per assistir al tast de formatges organitzat en el marc de les jornades culturals del poble. Aquesta activitat va anar a càrrec de la formatgeria Laura de Rasquena i es van tastar 4 tipus de formatge maridats amb vins i altres ingredients adients per cada formatge. El tast d'avui consistirà en l'omató, que farem com se serveix sempre amb la mel, el formatge fresc per a maridar amb vi blanc, i després tenim formatge semicurat i tenim formatge curat, aquell per acompanyar un bon vi negre. Aquests són els que traurem avui. És un format, els curats són uns curats que tenen una maduració de 2 i 5 mesos i els frescos són recient fets d'esta tarda. Vull dir, els he baixat acabats de fer. Tal com ens va explicar Blader, per aquest tipus de tast es necessita poca cosa més que agradar-te els formatges i tenir gana. I també en el marc d'aquestes jornades culturals, diumenge a les 9 del matí va tenir lloc la tirada intercomarcal de bitlles al camp de Vandellòs. 20 equips hi van participar, entre els quals n'hi ha 3 del municipi, el de Vandellòs, el de Masboquera i el de l'Hospitalet. L'equip de Vandellòs, anfitrió d'aquesta tirada de bitlles, actualment va en 10a posició. Hoy hay unos 20 por 5, unos 100 de tirada por equipos, unos 33 de tirada libre, 15 mujeres y 6 críos. Y de esa manera hacemos una tirada local. Bueno, contents, sabemos que nos toca, entonces en esta fecha son de las primeras que tiramos durante la tirada y esta vez, sobre todo por la colaboración del Centro Cultural, que nos apoya bastante, nos prepara el desayuno y colaboramos en lo posible con ellos y gracias a todos ellos se puede montar la actividad. La pròxima activitat que es durà a terme en el marc de les Jornades Culturals de Vandellòs serà la trobada de Diables del Baix Camp, que tindrà lloc el pròxim dissabte, 26 de maig. Mira, mira, mira. Què passa bé?